i venim del casal de l'Escola Poeta Fort de Barcelona. I us presento els meus companys. Jo em dic Lea. Jo em dic Pol. Jo em dic Diego. Jo em dic Joel. Jo em dic Liam. Jo Violeta. Jo Elsa. Jo Lisa. Jo Jenny. Jo Nayobi. Jo Andreu. Jo Elier. Jo Eric. Jo Carlota. Jo Matías. Jo Marigler. Jo Daphne. Jo Sara. I avui hem treballat en un programa de... ens han explicat un programa de programació i hem programat uns robots de... que pintàvem i hem pintat. I ara la meva companya Daphne ens explicarà ens mostrarà el robot. Hem fet una cursa d'obstacles on hem entrenat una mica com moure el robot, com es movia i tot això. Aquesta experiència ha sigut molt divertida, aprendre com moure el robot. Adéu! Em dic Martina i venim del casal de l'Escola La Sabeta. I us presento els meus companys. Em dic Cecília. Em dic Jan. Em dic Víctor. Em dic Max. Em dic Héctor. Em dic Sara. Em dic Nil. Em dic Marc. Avui hem fet una carrera... Avui hem programat aquest robot i ara us explicaré com funciona. Avui hem fet una carrera d'obstacles amb aquests robots per saber com s'utilitzen. Després ja hem tret el tap del rotulador i hem començat a pintar tot aquest mural d'aquí, que ha quedat molt xulo, que utilitzàvem el robot, ho pintàvem manualment i també hem agafat unes pegatines perquè quedi més xulo. I ens ho hem passat molt bé. Adéu!